Des de jovenet sempre m'ha agradat la música. Avui vaig començar de disc jockey als 20 anys i he estat de disc jockey i vam tindre l'oportunitat d'obrir la botiga Arsis a l'any 69 i bueno, pues, a partir d'allí, a partir de llavors encara em va agradar més la música, no? M'agrada molt el tracte amb la gent i bueno, tinc molt bones experiències amb els dos sentits, de disc jockey i de la botiga. Estic molt agraït a la gent de Tarragona, bueno, i de fora de Tarragona, però estic molt orgullós de la clientela que he tingut sempre i perquè ha sigut un tracte més amistós, quasi que client. Abans que havies de provar els discos i tot això, entablàvem unes conversacions, bueno... Vale que ja m'he jubilat, o sigui, ja és l'hora, ja em toca, però que, com que gràcies a Déu em trobo bé, no em faria per res, sinó per les noves tecnologies que han fet baixar molt la venda de la música, així. Però bueno, que jo encara, hi ha clients que encara estic des de llavors, i bueno, molt, molt content, o sigui, me'n vaig molt satisfet. Bueno, a l'inici va ser, dedicant així més professionalment, va ser quan vaig començar de disc jockey, a la Boat Làuria, a l'any 60, bueno, no sé, tenia 20 anys, pues, no me'n recordo, però ara mateix, ja tinc uns quants. I a partir d'aquí pues, me va agradar molt, llavors vaig passar també al Georgia de Salou, al Biblos de Roda de Barà, a l'Imperial Tarraco, tot sempre amb el mateix jefe, l'Albert Martí, que per cert guardo un molt bon record de tota la família. I després ja havia plegat, però me van vindre a buscar per anar a Calafell, a la discoteca Vips del carrer Monturiol, i vaig entrar per un mes mentre trobessin un disc jockey i em vaig tirar 13 anys. I allí també va ser fabulós, perquè ja era una discoteca supergran, bueno, i bueno, vaig continuar i a més eren el client número 1 de discos, perquè cada setmana m'emportava la maleta plena de discos. Jo anava cada setmana amb totes les novetats que sortien i bueno, i també doncs, bueno, era un client de la botiga i bueno, fins ara, o sigui, era quasi, em sembla que era el disc jockey més gran de, bueno, ja hi ha un més gran d'anys de la província, perquè com que aguantava bé, perfecte i m'agradava, i llavors va néixer l'Àlex i després ja quan va néixer la Cristina ja vaig dir, però me dedico als nens i a la botiga. I, bueno, fins ara. El cronista CC va ser que mon germana estava de dependenta, la Dolors, i els dueños havien de tancar. I llavors, bueno, doncs la vam agafar nosaltres, un germà gran i jo.
Després vam obrir el carrer Gasòmetre. Molt bé, a l'any 75. Fantàstic, 20 metres quadrats, però jo era, bueno. I llavors se va fer petita i vam obrir aquesta l'any 96. Però mentrestant, un germà, el José, es va posar una a la Rambla Vella, que es deia Hitos, i ma germana, la Dolors, se va posar una al carrer La Unió, que es deia Bugos. O sigui que estàvem pràcticament tota la família dintre del món de la música. Crec que va arribar bé 21 botigues de discos a Tarragona. I a Reus també, i estava molt a prop. I totes vam treballar superbé. Superbé, molt bé. Molt. Era, és impensable el que fèiem abans el que fem ara. O sigui, és que, no sé, vam agafar la millor època de la música. Quan anècdotes, n'hi ha unes quantes. De vindre la gent cantant la cançó i aconseguir-li el disc al moment, no? Perquè, clar, aquí al cap hi ha molta melodia. I després de... Bueno, doncs sí, han vingut, aquí va vindre a firmar un dia discos a la botiga del carrer Gasòmetre, al Torre Bruno. I, que per cert no va vindre ningú, pobret, a la botiga, però bueno, vam estar. Després, bueno, han vingut diversos a firmar discos. I, bueno, també han vingut, doncs, gent, actors que venien a Tarragona igual a passar una setmana de vacances o alguna cosa, i venien, ostres, que m'han parlat de la botiga, i bueno, molt bé. I després d'artistes, bueno, n'he conegut molt, però ha sigut a la discoteca, perquè quan feien l'aniversari venien molts, i com jo era el DJ que tinc fotos amb tothom. Perquè va ser, bueno, i n'hi ha moltes d'anècdotes, i sobretot amb la gent, que aquí, a part de ser clients, és una botiga i s'ha creat una amistat. Amb la gent hem tingut un feeling total. I poca gent, puc dir que no, tothom, amb tot. I la música clàssica que veníem a Porrillo, també gent molt maca, que molt culta i molt bé, molt bé. I després el jovent amb els discos del dia. Estic content i trist una miqueta perquè sé, em costa no vindre a la botiga i no veure, perquè jo inclús he guanyat premis de primer premi de parador d'Espanya en una botigueta del carrer Gasòmetre de 20 metres quadrats i no sé, m'agrada molt fer aparadors i tot això, i disfrutava perquè totes les veïnes del carrer ja estaven esperant a veure què posava per Nadal, per Setmana Santa i bueno, tot això, però bueno, jo sé que seran uns dies així que ho trobaré a faltar, però després ja no, perquè quan vam marxar a la discoteca també, oh, què farem ara sense tu, i què trobar, i bueno, doncs dic, quan hagi d'anar a la discoteca aniré i no passa res. Vull dir, no, assimilaré bé, perquè faré altres coses que també m'ompliran.